Múrcia és el gran objectiu de l'equip femení de bàsquet de la Universitat de Girona, un campionat d'Espanya al qual hi accedirà si guanya dijous a la Universitat de Lleida a la final de la competició catalana. A la primera fase ja es van trobar tots dos conjunts i la moneda va caure del costat gironí. És una final on no hi ha pressió i les noies de Marc Serra i Bernat Viboles aniran a gaudir-la. És un partit que el jugues moltes vegades sense pressió, no és un partit amb molta exigència, el premi és molt gran, el que hem parlat és un premi d'anar a un campionat d'Espanya, de defensar a la Universitat de Girona arreu d'Espanya i bé, és una recompensa a les jugadores, evidentment. L'equip arriba amb dues baixes, la de Berta Rebollo, que va patir una lesió al genoll aquest cap de setmana, i la de Marta Formatger, que ha marxat d'Erasmus. Amb tot, l'equip està preparat per un partit d'aquestes característiques. Tenim ganes de competir-lo, de veure com va i òbviament, tenim moltes ganes de guanyar-lo. El conjunt gironí disputarà aquesta final dijous a les 12 del migdia a Barcelona.